Jo era petitó, teníem por a tot, començant pels pares, continuant pels professors, i fins i tot amb els amics, ja no dic la Guàrdia Civil o la policia, això ja era... Bé, teníem por a tot, i era l'única manera en què ens controlaven. Ara resulta que hem descobert, per sort, que la por no és un bon element educatiu, i ara els nanos semblen imparables, no hi ha qui els pari. Sabeu per què? Perquè és que necessitem un tope, necessitem educar aquestes emocions. Com? Empatia. No pego l'altre quan penso en els seus sentiments, les seves emocions, les seves necessitats. Deixo de pensar en mi quan penso en l'altre i deixo de pensar en l'altre quan penso en mi. És com dos meitats. L'empatia és fonamental i la manca d'empatia, torno a insistir, és, perdó, o al revés, l'aprenentatge de l'empatia seria la vacuna a molts dels trastorns psicopatològics que després veiem a la consulta. I l'últim i quart valor que us volia explicar és el valor de la honestedat, que també en parlem molt i ara us explicaré el poc que practiquem. Imagineu-vos, per explicar el que vull dir per honestedat, pensem, per exemple, un pare que se'n va al circ amb els seus fills, o una mare, és igual, i quan arriba allà veu que posa entrada d'adults 1.000 peles, fa molts anys això, menors de 8 anys 500, i se'n va a la taquilla i li diu, escolti, que em donarà 2 entrades d'adult i una de nen? La taquillera que s'ho mira diu, voldrà dir 2 de nens i una d'adult? Diu, no, que aquest té 8 anys un dia. Diu, home, per un dia en remedim una mica. Diu, no, si no ho faig per vostè, ho faig perquè per 500 pessetes m'és molt barat explicar als meus fills què és l'honestedat. Ara que esteu tots callats, segur que esteu recordant aquella que deia, nen, tu que tens 10 anys et preguntes, digues que en tens 7. Això sí, els diem als nens que han de ser honestos i que no es diuen mentides. Us fixeu el que dèieu? Com volem fer fills honestos dient que no es diuen mentides? Fa riure, no? Bueno, alguns encara la diguen més grossa, diuen que acaben les dents, llavors ja la pera, no? Això sí, diuen que no suporto la mentida. Ara, quan arribo a casa, el primer que dic, escolta, si tu que algú digues que no hi sóc. És que ens empatullem. Clar, quan estem ja tan empatullats, allò que abans que el nano digui pare, vols dir que no suportes la mentida. Abans que ho digui, ens inventem les mentides pietoses, que són les meves, clar. L'acabem de liar. A veure, fixeu-vos bé, la honestedat s'ensenya amb la confiança. I en canvi solem educar amb la desconfiança permanent. Em puc creure això que m'expliques? Us sona aquesta frase? Em puc creure això que m'expliques? És veritat el que em dius o m'estàs enredant? O, per exemple, aquella altra que diu, qui m'ha agafat? Qui m'ha agafat, imagineu-vos. No qui ha vist, no, qui me l'ha agafat. A veure, sempre estem educant amb la desconfiança. Fixeu-vos bé, imagineu que un nano us explica un dia una veritat, d'aquelles més aviat lletges, no? Que s'ha barallat a l'escola, que l'han castigat. Què solem fer els adults? Bronca. Per modificar el seu comportament, sí que el modifica, sí, però no ens ho torna a explicar mai més. No és que deixi de barallar-se, que és el que preteníem, clar. O quan porta els nens al plat a la cuina, estàs ensenyant-li que els porti, i el tio va saltant i va, perdona, però no salta, pum, i els trenca. Bronca. No penseu que porta més plats, no? La bronca, doncs porta'ls tu. I ja no porta més plats a la cuina. Perquè, clar, a veure, quan el fill us dona, o el menor us dona una mala notícia, us explica alguna cosa dolent, el primer que hem de fer és felicitar-lo. No, felicitar-lo per haver-ho dit, per ser valent. I després ajudem-li a solucionar els problemes que ens planteja, que per això ens ho explica. Perquè l'ajudem, no perquè la bronquem. Ella ho sap que allò no és correcte. No cal que li peguem la bronca, perquè llavors l'únic que creem és desconfiança. Al revés, quan ens diu alguna cosa i potser en la cara que fem diu que no t'ho creus. Sí, fill, si tu m'ho expliques, per què no? La honestedat es basa en la confiança, com l'empatia amb la compassió, però bueno, això seria una altra història. La confiança ens dona el valor de la honestedat. No és tan important dir mentides per evitar una bronca, no és tan important dir mentides per fer el que em dóna la gana en un cert moment, que són les dues raons per les que els nens diuen mentides. La millor manera de fer fills honestos és amb confiança i no amb bronques. Per això dic que normalment practiquem molt poc la honestedat. Bé, ja acabo. Però recordeu que estàvem parlant de l'IF? Sí? I direu, i això què té a veure? Mireu, l'IF, l'índex de felicitat, estava composat de l'autoestima. Bé, l'autoestima ens puja quan ens marquem una vida, uns objectius que ens funcionen, ens proposem coses que les fem fer, d'això n'hem parlat. A veure, l'autoestima també depèn del que pensem de nosaltres mateixos,
Això del pensar també ho sabem bastant ara. I en els nens val la pena dir-los les coses positives, no només perquè tinguin un bon concepte de si mateix, que basin la seva autoestima en aquestes coses, sinó que a més aprenguin a mirar-se les coses positives i que no li passin com aquella que estava a la consulta i li vaig dir, home, tu hauries de mirar coses positives. Diu, pues i què jo? Diu, positives. Era una professora, us l'explico perquè és boníssima, que era una persona, no li vaig haver de preguntar com es deia, perquè quan va entrar al despatx ja ho sabia, es deia la depressió. Tenia una cara, realment, és que, bueno, era l'espejo de l'alma, que diu, no? Bé, la qüestió és que li vaig dir això i em diu, no, pues i què jo? Bueno, li vaig explicar, mira, el que has de fer és buscar coses positives. Va venir al cap d'un temps i em diu, escolta'm, allò que em vas dir m'ha anat bastant bé. Diu, per què? Diu, perquè ja sóc capaç de veure coses positives de les amigues. Bueno, és una dona que vivia soltera. Dic, bueno, però, i tu què? Diu, no, jo no, res. Jo quan faig allò que em vas dir de mirar-me al mirall i dir-me coses positives i boniques, penso, si no les tens, tio, només ho fas perquè t'ho diu el Ferran. Bueno, dic, a veure, un moment. Les teves amigues, em pots dir que tenen de positiu? Diu, sí, mira, l'Àngels és una noia molt endreçadeta. Em va fer gràcia que comencés per aquí, perquè, bueno, però per alguna cosa comença, tot s'ha de dir, per alguna cosa comença. Bé, i què més? Diu, la Lluïssa és una noia molt intel·ligent. Dic, veus, que bé, molt bé. I què més? Diu, i la Pepa és simpàtica. Dic, bueno, i tu què? Tu ets endreçadeta? Diu, jo no. I em vaig donar un farol, perquè era fàcil, i vaig dir, ja sé el que acabes de pensar. Diu, què? Diu, com has deixat de desendreçada aquest matí a casa teva? Diu, com ho saps? Fàcil, Diu, doncs sí, perquè estaves imaginant el llit per fer, la tassa de cafè per allà al mig, la roba bruta pel terra. Diu, però a veure, fixa't, tu ets suficientment endreçadeta? Diu, no, jo no. Un moment, no t'ofenguis, Veràs, a veure, la roba bruta la tens a l'habitació o fora, la tens al mateix armari que la neta, allò que aquest matí agafes calces brutes, mira, calces netes. Diu, no, home, no, diu, a l'armari tinc la neta, dic, ja, les olles i les cassoles estan a la cuina, diu, sí, i brutes i netes juntes, diu, no, home, a l'armari només les netes, diu, vale. Diu, ara podràs, quan arribis a casa, podràs entrar o ja té el merder al darrere que anem a obrir la porta? Dius, home, sí, diu, bueno, ets suficientment endreçadeta, diu, home, si ho mires així, bé, que no ens passi això, que ho mirem de la manera adequada. Els nens aprenen els seus conceptes també sentint les coses positives, que sigui capaç de valorar-se les coses positives en funció de les que li diem. Per tant, l'autoestima es millora quan la vida ens funciona i en el nen l'hem d'ajudar que la vida li vagi bé, quan tenim uns objectius que ens van bé i a més sabem pensar en positiu de nosaltres mateixos. I en els nens, a més dir-los perquè aprenguin a pensar bé d'ells mateixos. L'autocontrol de la conducta es millora sabent pensar de la forma adequada en el moment oportú. A veure, ho explico, és molt fàcil. El que no val és apuntar-te al gimnàs per 7 raons, o per una, però al moment d'anar a buscar la borsa l'únic que penses és quina mandra, o quin fred que fa, i quina mandra, i a més no s'enterarà ningú. Llavors ja sabeu el que passa, o com aixecar-se al matí, que tens son, sí, una mica de son, bueno, va, que et quedes una mica, bueno, va, una miqueta, va, i llavors, clar, costa, ho ajuda a aixecar-se, no? En aquell moment és el que has de pensar que t'espera de positiu al llarg del dia i t'ajuda a aixecar-te molt més ràpidament i millor del llit, en comptes de pensar com aquell que diu que és d'un mal despertar, no? Que, bé, ja m'enteneu. Bé, l'autocontrol de la conducta es millora pensant de la forma adequada en el moment oportú, és a dir, el positiu de fer l'esforç. I això ens portaria a parlar dels fills i els deures i l'estudi, però ho deixarem per un altre dia. Ja vindré un altre dia, no us amoïneu. Bé, l'autocontrol emocional, positiu i estable, i el pensament positiu i negatiu, i em sembla que ho hem parlat prou al llarg d'aquesta nit, o d'aquesta tarda nit. I, per últim, la relació amb els altres, depèn de tenir una relació amb els altres positiva i d'aprendre a comunicar d'una forma assertiva, practicant, a més, una bona comunicació i practicant, a més, els valors de respecte, de tolerància, d'empatia i d'honestedat. I si practiquem aquests valors, puja l'autoestima. I si puja l'autoestima, millora l'autocontrol de la conducta i, en termes generals, tot això ens porta a tenir un IF més alt, que és el que volem tots. Ara només em queda desitjar-vos que tingueu molta sort i que sigueu molt feliços. Moltes gràcies. Muchas gracias. Muchas gracias.